Aquest dijous es va dur a terme a Flix el primer acte institucional 28J a la Ribera d'Ebre 2023. L'acte es va fer a la plaça del Mercat. La iniciativa, promoguda des de l'Oficina Jove i l'Àrea de Feminismes i Polítiques de Gènere del Consell Comarcal i organitzada també per l'Ajuntament de Flix, vol expressar que la Ribera d'Ebre és un territori on té cabuda tothom, amb motiu de la commemoració del 28J, Dia Internacional de l'Orgull, que l'ens comarcal va promovent des de fa anys. Amb el nom Ribera Orgullosa, el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va celebrar dijous passat el primer acte comarcal de l'Orgull LGTBI, que es va fer a la plaça del Mercat de Flix. La iniciativa, promoguda des de l'Oficina Jove i l'Àrea de Feminismes i Polítiques de Gènere del Consell Comarcal i organitzada també per l'Ajuntament de Flix, vol expressar que la Ribera d'Ebre és un territori on hi té cabuda tothom, amb motiu de la commemoració del 28J, Dia Internacional de l'Orgull, que l'ens comarcal va promovent des de fa anys, amb l'organització de tallers als instituts, murals reivindicatius i la tradicional hissada de la bandera de l'Arc de Sant Martí, que lluïa al balcó principal de l'edifici del Consell a Móra d'Ebre. Enguany, però, la comarca estrena un nou format lúdic festiu per donar visibilitat i sensibilitzar els veïns contra les discriminacions i agressions per raons d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere. Va presentar l'acte l'Àngela Caseres, una noia trans de Flix. La regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Flix ens dona la seva opinió sobre l'acte. Bueno, primer de tot volem agrair al Consell Comarcal haver comptat en Flix per fer la primera edició d'esta Ribera Orgullosa. Bueno, creiem que el fet de que sigui la primera edició demostra dues coses, no? Una, que el món rural mos estem anant una mica en contra de que les persones no puguen ser i viure com volen al seu poble, no? I haguem de marxar a les ciutats per expressar-se i que ho puguen seguir fent aquí, i volem que les persones del col·lectiu LGTBI, però també la resta de persones del poble, vegin que aquí tenen un espai segur i que estem avançant cap a la igualtat, cap a la inclusió d'aquestes persones. I la segona cosa és que volem plantar cara, no?, a aquesta extrema dreta que aquí vivim com una mica d'oasi d'aquest fet, però al voltant ho veiem cada dia, i que estiguéssim tots aquí, tant institucions com associacions i entitats, fa que tots estiguéssim a un objectiu comú, no?, que és que aconseguir, sí, mantenir els drets d'aquestes persones i que puguem viure en llibertat i ser qui vulguem ser. En l'organització de la Ribera Orgullosa hi participen les entitats juvenils Sembra Joves de Flix, la Xavalada de Riba-roja d'Ebre i l'associació LGTBI Les Arramblades de Tivissa, a més de l'Escola d'Arts Plàstiques i Disseny Gràfic Josep Caçador de Móra la Nova, l'Escola de Dansa Laura i l'Escola Bressol Municipal Pam i Toc i l'Associació de Dones de Flix. La cloenda de l'acte va anar a càrrec de la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Carim. Doncs afegim a les paraules que ha dit molt ben dites Vera, i nosaltres, per la part del Consell Comarcal, doncs també haver trobat aquest terreny abonat a Flix, no?, per a poder acollir aquest acte. Des del Consell Comarcal ja fa 6 anys que treballem en aquesta direcció i sumen 2 departaments, el de Feminismes i Igualtat, juntament amb el de Joventut, i estem inserint a les escoles, als instituts, a la societat en general, a les biblioteques, i per això pensàvem que era molt necessari fer un dia com tenen la dona, com tenen els avis, era per ser tal com som, com la nostra societat és així de plural, de colorida, i visualitzar-ho tots junts, juntament amb la societat, amb les entitats i l'administració, no?, fer un dia d'aquesta Ribera orgullosa, orgullosa de ser plurals, i com deia molt bé Vera, plantant cara a no tornar en aquests colors del blanc i negre que tan sovint ens han estat perseguint. Per tant, avui pensem que és un gran dia, una data nova al calendari, la primera festa de la Ribera orgullosa, i a disfrutar-la, ja que per molts anys puguem celebrar, com aquesta setmana se celebren molts aniversaris de Ceres, d'Irmus, d'escoles d'art, és bo també dir que hi ha coses que comencen i que comencen ara. La morenca Irene Porta, a Llenda, va posar el punt final a aquest acte amb la seva actuació musical.